Antoni i na Maria entren al teatre. Amb dos pateixen diferents graus de ceguera, però gràcies als aparells d'audiodescripció poden seguir l'obra. Clar, tu coneixes l'obra, potser has llegit el llibre, però d'alguna forma, quan ets espectador, una persona cega potser pot perdre, quan hi ha silencis, quan hi ha un moment de silenci, que te pot perdre moltes coses que passen, gestos. Jo tinc un resto visual, però, claro, a distància se perden moltes coses. L'audiodescripció es converteix en una guia per pintar mentalment el que passa a l'escenari. Coses que nosaltres no podríem veure i que, tal vegada, ho necessites per entendre la trama. El vestuari, les escenes, les entrades, les sortides... Aquest és només un dels quatre recursos que hi havia ahir al teatre. Els subtítols ajudaven a comprendre l'obra a qui no la sentia bé, a més de disposar de bucles magnètics per usuaris amb implants coclears. També hi havia so amplificat per escoltar un poc més fort els diàlegs si era necessari. Aquest 2024 només s'han programat quatre actuacions accessibles a persones cegues i sordes a les Balears i els usuaris en demanen un augment. Des de luego que sí, perquè n'hi ha molt poquetes. Dia 15 de juny es representarà de manera accessible l'obra Maria Luisa al Teatre Principal de Palma. Menos gritos y más obras. Debías haber procurado que todo esto...